Soc Maria Jimeno, vaig exposar el meu projecte d'APS, Un passeig per una mirada. Es tracta d'un projecte del grau d'Educació Social i l'assignatura a la que pertany és l'assignatura de treball de final de grau. Per tant, no és un treball en grup, és un treball a nivell individual meu. Bé, bueno, en quant al context del projecte, tenim dos contextos, el centre de dia Casa Caridad i la protectora d'animals Modepran Paterna. El que he fet és un projecte en el que persones usuàries del centre de dia Casa Caridad porten a terme un voluntariat en aquesta protectora. Per què he escollit aquest projecte? Tenint en compte el perfil dels usuaris del centre de dia i els beneficis de la relació amb els animals que poden aportar-los l'anar a fer el voluntariat, així com també la participació en la comunitat, els beneficis que poden aportar la participació en la comunitat. D'altra banda, també vaig observar la necessitat per part de la protectora tant de la falta de recursos i falta de voluntaris per a donar un espai de llibertat, no?, als animals que viuen allí i a més de la consciència social, perquè el projecte aparta una part després de difusió de que són les mateixes persones usuàries que han portat el voluntariat a terme les que realitzen un treball de difusió en xarxes socials per a donar a conèixer la problemàtica, per a conscienciar en la necessitat del voluntariat, de l'adopció i per a fomentar l'adopció d'algun dels animals en els que ells han estat compartint els passejos. En quant als objectius d'aprenentatge, bueno, aplicar els coneixements adquirits en la carrera en relació amb la intervenció amb persones en risc d'exclusió i així com també en quant a la intervenció en animals. I dissenyar i desenvolupar processos de participació social i desenvolupament comunitari. A més, també sorgeixen després altres objectius d'aprenentatge en el desenvolupament de les sessions, com són la presa de decisions davant d'adaptar-se a les situacions que van sorgint. En quant als objectius del servei, bueno, així és que tenia preparat un vídeo i... Sentí algo raro por dentro, una mezcla de miedo con locura. Y ese perro se conecta contigo, tienes una satisfacción muy grande. Mirada, me juro que si te pierdo, habré perdido la... Mira, la mirada que tiene te cautiva. La más grande fortuna, no sé nada de tu historia. Decirte paz o tranquilidad, pero sobre todo responsabilidad. Filosofía, hoy te escribo. A mí el animal me ha transmitido muchas cosas. Sin pensar y sin ortografía. Cuando salimos a pasear con los perros, yo y Nacho el otro día, por ejemplo, se me olvidó de que tenía Parkinson. Para aprender a quererte, voy a estudiar cómo se cumple. Pues ha sido muy bonito todo, una experiencia muy bonita de los perros, que nunca he ido a pasear los perros. Tus sueños, voy a leerte siempre muy lentamente, quiero entender. Sentí un poco tranquilo cuando estaba paseando. Cuando te vi tuve un buen presentimiento. Puede influir en que cualquier persona
se sensibilice, creo que se dice la palabra así, se sensibilice con estos animales, ¿no? Y que a lo mejor se le pegue algo de lo que hemos sentido nosotros, ¿no? O lo que he sentido yo. No sé, le ha aportado una libertad que no tienen durante toda la semana. Llegan una vez en la vida. Quiero tenerte aunque sea solo un momento. Comprensión hacia el perro. Ese perro no es un juguete. Ese perro tiene sus características. Y si me dejas tal vez todos los días. No sé nada de tu historia. Y yo pienso que se va a adoptar a un perro. Y de tu filosofía, hoy te escribo. Bueno, me ha dado muchísimas satisfacciones. Sin pensar y sin ortografía, para aprender a quererte. Pues en el primer momento me sorprendió de que paseara por allí y tal, pero al sí, a los instantes volvió, se puso. Olfateó primero diciendo, ¿quién me ha traído? A ver, este. Y se puso a mí. Y puso la cabeza diciendo, ahora acaríciame el lomo. Y yo acariciando. Voy a estudiar cómo se cumplen tus sueños. Voy a leerte siempre muy lentamente. Mira, chicos, lo has dicho. Me encanta. Esta es solamente la figura que tiene. Nunca yo voy a seguir diciendo. Quiero entenderte para enseñarte a extrañarme. Pues venía toda la mañana pensando en Chicho, que tiene que ser adoptado. Ya te digo yo, no sé cuándo. Vivirte mi canción más honesta, darte una vida con más sumas que restas. Si tú... Perros que saqué yo estaban felices, sobre todo el grande ese negro, ya están, me sentí feliz con él, con el negro ese, muy tranquilo. Me dejas, no habrá preguntas, solo respuestas, no descansaré. Quizás te contagias, o tú los contagias a ellos, o ellos te contagian a ti de la alegría. Solo quiero tenerte a mi lado. Me producen mucha sensibilidad y entonces me hago sensible a las cosas. Te demuestre lo que te he esperado, lo que te espero. Muy buena, pero para mí es muy buena. Más que nada, ¿sabes por qué? ¿Por qué? Porque me tranquiliza mucho. Antes de estar. Que me he sentido responsable. En esos instantes que he estado con el animal, responsable de lo que le sucediera. Junto a ti, por toda la vida. Pero me ha aportado responsabilidad, me ha aportado tranquilidad, he apartado mis problemas, por lo menos en un espacio de tiempo he apartado mis problemas. Quiero aprender a quererte. Quiero estudiar cómo se cumplen tus sueños. Voy a leerte siempre muy... Porque le aportará muchas cosas beneficiosas. Le hará sentir el cariño, le hará sentir la necesidad de un ser vivo. Le dará gratificaciones. O sea, en pocas palabras... le hará ser más humano. Lentamente, quiero entenderte. Si te puedes pasar un par de horas o tres, o una mañana, o una tarde feliz, ¿por qué no lo vas a hacer? Para enseñarte a extrañarme, voy a escribirte mi canción más honesta. Los perros necesitan una persona para sacarlos. Porque no tienen muy
mucha gente que los saquen de paseo y están muy encerrados en sus jaulas casi todo el tiempo. La vida con más sumas que restas, si tú me dejas. Porque te vas a emocionar. No habrá preguntas, solo respuestas. No, no, si tú me busca esa parcela de felicidad que son los animales. Dejas, no habrá preguntas. Iba a cambiar el momento, ya te lo digo yo. No es que no sabría decirle, te va a salir todo de color de rosa, pero que pasaría un buen momento. ¿Para repetir? Seguro. Solo respuestas. Así que le canto a los valientes que llevan por donde... Vas a conseguir que abrir el buzón o el cajón de ese armario donde está guardada las emociones. La verdad. Gratificante. A quienes son capaces de sentirse en la piel de los demás. Positiva desde todos los aspectos. Muy completa. Los que no participan de las injusticias no miran a otro lado. Los que no se acomodan y los que riegan siempre su raíz. Para mí ha sido súper gratificante. Pero sonreímos, vaya si vivimos todo lo que aprendimos. No le dedicaré más tiempo, pues el mundo está lleno. Voy a terminar como terminé el escrito. Que buscando el frío del olvido encontré el calor de la sonrisa. Mujeres y hombres buenos. Así que le canto a los coherentes, a los humildes que buscan la paz. A los seres sensibles que cuidan de otros seres y saben amar. Entonces, pues això se visualitza molt bé un poc les seues conclusions i el que és en si el projecte. Simplement és això i a més pues és que arreplega tot, és molt emotiu també, perquè la veritat és que ells han rebut el projecte d'una manera molt positiva, molt participativa i molt, o sigui, han estat molt motivats, no? Els ha agradat molt i després també les conclusions que han tret és com que han entès molt bé el perquè del projecte, el que es pot aportar. De fet, després molts preguntaven, anem a fer més eixides, quant anem a tornar a anar, no? Molts estaven molt motivats, la veritat, inclús, pues no sé, algunes reflexions de que era un moment de lliberació per a ells o algunes coses així. Val, mira, vaig a passar a comentar els objectius del servei. Gràcies. Val, pues, en quant als objectius del servei tenim dues perspectives. Els que són dirigits a la problemàtica en relació als animals, en aquest cas serien motivar a la implicació d'altres persones a desenvolupar tasques de voluntariat en benefici de les protectores mitjançant el treball que es fan de difusió, que el treball de difusió és un taller que fèrem en el centre de dia en el que ells feien. Cada u elegia el gos en el que més havia establit un vincul i parlava sobre aquest gos per a després fer una publicació fomentant i demanant la seva adopció. I després el vídeo que avui vos anava a ficar, que també va estar publicat en el Facebook de la protectora de Modepran Paterna, també perquè ja que no l'heu pogut veure avui, pues, si podeu, si algú li interessa i vol entrar en Facebook i veure-lo, pues, estarà a partir de demà segurament. I per altra banda, pues, fomentar l'adopció en general i concretament d'algun dels gossos implicats en el projecte en particular. I després, en quant a les persones sense llar que acudeixen al centre de dia Casa Caritat,
Facilitar el desenvolupament de habilitats socials, desenvolupar competències sobre avís de responsabilitat i cuidat, contribuir a una millora de la gestió i expressió d'emocions i fomentar la participació de les persones en la comunitat. I per últim, en quant als aports a aportacions a l'educació social, m'agradaria destacar el compromís ètic amb els drets humans i la sostenibilitat, el fet de la innovació i la creativitat en la pràctica socioeducativa, el fet d'utilitzar un recurs innovador com són els animals i pues això, aquesta innovació. Després la participació social i el desenvolupament comunitari i l'impuls de la sensibilitat social cap a dues problemàtiques així com per a l'acció social. M'agradaria destacar una de les conclusions que fa un dels usuaris al vídeo, que ell explicava que el contacte amb els animals li creava molta sensibilitat, li feia sensible a les coses, o sigui, li feia sensible en primer lloc en l'animal i aquesta sensibilitat després se traslladava a la seva relació amb altres persones i a la seva relació en la societat en general, dia que li feia ser millor persona. I bueno, m'agradaria acabar en aquesta frase i agraint la vostra atenció, disculpeu pel problema del vídeo, i agrair a Belén, la meva tutora, que des del primer moment ha confiat en este projecte, que jo sincerament he viscut amb molta passió, no sé. Moltes gràcies.